Aquesta és una de les primeres 50 farmàcies de Barcelona que tenen un desfibrilador a disposició de qualsevol ciutadà que el necessiti. Romper paquete y extraer electrodos. Desenvolver un electrodo del forro plástico. Una iniciativa que amb el nom Barcelona Ciutat Cardioprotegida s'anirà estenent fins que l'any 2016 totes les farmàcies de la capital catalana, un miler, en tinguin un. Però crec que és molt important, com a professionals sanitaris, doncs, rebre la formació i poder tenir doncs, a l'abast l'aparell i poder donar el servei. Malalties cardiovasculars representen el 30% doncs, de mort i a Catalunya entre 3.000 i 4.000 casos a l'any es donen. L'any 2013, més de 3.000 persones van morir a Barcelona a causa de l'anomenada mort sobtada cardíaca i els metges estimen que només tenim 10 minuts per actuar eficaçment. Tenint en compte que el 97% dels barcelonins tenen una farmàcia a menys de 250 metres de casa, que totes en tinguin un permetrà salvar 150 vides a l'any i col·locarà la capital catalana com a referent en aquest camp. Tot el que fem, tota l'aportació que es fa a les noves tecnologies té sentit en tant en quant millora la vida de la gent. Un exemple de l'efectivitat d'aquesta iniciativa és el cas de la farmàcia de l'estació de Sants, que durant els primers dies d'estrenar l'aparell va poder salvar la vida a un home de 69 anys que havia patit un infart molt a prop. En realidad cualquiera puede utilizarlo, o sea, no es algo... En cada momento el aparato te va guiando y... Bueno, es ponerte, ¿no? Y seguir las instrucciones. Luego, pues, la ambulancia nos comentó que fue vital, ¿no? Aplicar el desfibrilador en el transcurso de ese tiempo, ¿no? Antes de que llegase la ambulancia. Entonces, sí que fue algo importante. Sí. Segons l'Organització Mundial de la Salut, la malaltia cardiovascular és la primera causa de mort a Europa i el nostre país provoca 4 cops més defuncions que els accidents de trànsit.